Sí, si llueve te vas al sol. Diumenge 28 de novembre ha arribat el dia en el que catalans i catalanes hauran de decidir què és el que volen per Catalunya com a mínim per als propers 4 anys. Nosaltres ens trobem ara en un dels 25 col·legis electorals que s'han habilitat a la ciutat de Rubí perquè els rubinencs i rubinenques puguin exercir el seu dret a vot. Concretament ens trobem a l'escola Bressol Municipal La Bruna. És un, com dèiem, dels 25 col·legis electorals que porten oberts des de les 9 del matí, que ho faran fins a les 8 del vespre, perquè els ciutadans i ciutadanes puguin exercir el seu dret de dipositar la seva veu a les urnes. Concretament, ho faran 51.420 persones, a les que se li hauran d'afegir també les més de 460 persones residents fora de l'estat espanyol i que ho faran mitjançant el vot per correu. Ara per ara, les estimacions a nivell nacional apunten una abstenció del 45%. Aquí a la ciutat de Rubí la participació és d'un 12%. Ara bé, ens haurem d'esperar fins a última hora del vespre per veure com van aquests resultats. Doncs en aquesta mateixa escola Bressol li ha tocat votar a l'alcaldessa del municipi, la senyora Carme García. Com està anant la jornada electoral per al moment? Pues per ara molt tranquil·la, sense cap problema, fa molt de fred i ara ja, que fa una miqueta de solet, suposo que ara ja, si ho mireu, hi ha molta afluència, o sigui que la gent ja s'ha atrevit a sortir una miqueta. Me comentaven les primeres taules que he anat a fer la visita, que els primers que han sortit han estat la gent que feia footing i la gent que anava a missa a primera hora. Són els que es donen més pressa, no?, per no votar. Efectivament, no?, perquè, bon dia. I ara, bueno, ja es veu, hi ha força afluència i esperem que hi hagi una participació alta, que és el que nosaltres desitgem sempre, ara, a veure què passa, i a partir d'aquí, pues, que acabi la jornada tan tranquil·la com està sent ara. I sobretot, a veure si afluixa una miqueta la temperatura. S'estimava una participació fins al moment del 12%, no? Si sí, no m'equivoco. Sí, això és la que m'han comentat de fa una estoneta. Però encara fins a la una, que no donarem les primeres dades. Les primeres estimacions a nivell nacional, a tota sí, Catalunya, són d'un 40 i pico per cent, però d'abstenció. Parlem d'abstenció. Ah, d'abstenció. Com es poden pal·liar aquestes xifres? Rubí és una ciutat que en aquesta contesa normalment hi ha una abstenció força important. No, per què? Jo ens agradaria saber, també, no? I la veritat és que, bueno, és força important, però com passa en altres ciutats metropolitanes, el que passa és que aquí la sortida em sembla que va participar un 47%, 48%, ho dic una mica de memòria, pues que jo crec que encara la gent no té consciència de que la Generalitat és l'administració més propera, la que fa més... afecta més a la vida de les persones, no? Que afecta pues, l'educació, la sanitat, la seguretat, però encara sembla que costa, no?, aquesta conscienciació de que la Generalitat és l'administració més propera i que per tant té més competències, és la que afecta més. Bueno, són aquestes coses que de tota manera hem de dir que això passa aquí, però també passa a altres administracions, a altres autonomies, perquè a vegades ens, no?, fustiguem una miqueta que els catalans, no, passa també a La Rioja, a Cantàbria, a Andalusia, o sigui que l'administració autonòmica, les eleccions a les administracions autonòmiques, la gent no participa tant. Alcaldessa, què està en joc avui, 28 de novembre, dia d'eleccions al Parlament? Si me preguntes com a alcaldessa o te pregunto com a partit? Com a partit... Fem un primer com a alcaldessa i després com a partit, que entenem que vostè doncs haurà votat també el seu partit, el Partit Socialista de Catalunya, no? Sí, home, jo soc la primera secretària i per tant, sí. Com a alcaldessa jo dic que el més important és que la gent participi, que prengui consciència de que són unes eleccions que afecten molt a les persones i que en un moment de crisi com l'actual juguem una sortida d'una forma o una altra d'una crisi econòmica que és el que afecta a les persones i afecta d'una manera molt important. No? L'atur és
tema que afecta a les persones i que afecta a l'autoestima, que afecta a l'economia, que afecta a les famílies. Jo crec que això és el que juguem en aquestes. I ara, com a primera secretària del PSC, diria que ens juguem també el model de quina Catalunya volem, quin model d'estat, quina relació amb Espanya i amb Catalunya, i sobretot també la sortida de la crisi, que és una opció més de dretes o més de progressista. I per tant, aquí és el que ens juguem avui. Aposta per un nou tripartit, un govern socialista governant sol. Creu que serà Artur Mas qui liderarà aquests resultats d'aquestes eleccions? Home, nosaltres el que volem és ens hem presentat per guanyar. I el nostre programa, i el president Montilla més, que és el nostre candidat, és el que ho ha dit, no tindrem un tripartit perquè Esquerra Republicana ha optat per l'opció de la independència. Nosaltres no som un partit independentista, i igual que el 2006 no estava en el seu programa, en aquest programa sí que està en Esquerra Republicana, i per tant ja sabem que amb ells no podrem pactar, i l'opció és tenir un govern fort del Partit Socialista i votar en solitari. I si no és possible, pues farem una oposició constructiva, però amb el nostre programa. Alcaldessa, ja per acabar, perquè sabem que ha de disfrutar també del seu diumenge, sabem que en aquestes eleccions, aquí a Rubí han hagut canvis, no? Pel que fa a les escoles, als col·legis electorals. Per exemple, l'escola municipal La Bruna és un cas d'ells, no? Sí, La Bruna és un cas i altres més, perquè hi havia algunes escoles concertades que no tenien condicions, que a més costava arribar, havia problemes d'accessibilitat, i s'ha canviat, per exemple, abans l'escola que havia dels Maristes, l'antiga escola Bressol, que ara ja no existeix, sinó que està la nova, les escoles Ribes, també a la zona nord hi ha alguns canvis, quan hem vist que alguns col·legis no funcionaven, sobretot per temes d'accessibilitat, el que hem fet és buscar un equipament, que ara tenim molts equipaments nous, i que sigui més a prop de la gent d'on viu i perquè arribi amb més facilitat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Amb nosaltres l'alcaldessa de Rubí, Carme García. Esperem doncs que la jornada electoral aquí a la ciutat de Rubí doncs passi sense cap tipus d'incidents i amb tota la normalitat. Esperem que sí, que sempre és un tema molt pacífic i per tant cap incident. Moltíssimes gràcies i que tingui bon diumenge. A vosaltres. Doncs de moment està anant molt tranquil el tema, portem 48 vots i bueno, anem bé. Està tranquil·let el tema. Això és molt difícil perquè hi ha varietats de pensaments, o sigui que... I de vots, de moment portem 59. És la primera vegada. Bueno, anar fent avorrida, és avorrida, eh? Això és avorrit. En fred... Bueno, no en tenim gaires, 36, però bueno, anem bé. Pensem que d'aquí a que acabi tindrem més. És també la primera vegada que li toca en una mesa? Primera vegada, sí. Ha decidit tant a votar, no? Sí, sí, jo crec que és el nostre dret i vull exercir-lo avui. Es pot preguntar qui votarà? Segurament, sí, Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra Republicana. Com creu que anirà la jornada electoral? Bueno, jo penso que hi haurà un absentisme molt fort perquè hi ha un desencant important amb els polítics i amb la política aquí a Espanya, però bueno, penso que és un tema que s'ha de superar i que s'ha de normalitzar i anar-hi. De conviure en una societat que es regeix per el que decidin els ciutadans. Per quin partit es decanta vostè? No, jo no faig enquestes ni aquestes coses. Jo voto, com que el voto és secret, voto secretament i voto el que crec que presenta una sèrie de qüestions que m'interessen per la meva creença, la meva manera de pensar i la meva manera de ser. Està molt difícil perquè la gent està molt confusa i no té... Clar, jo tampoc, eh? De clar, estic mirant a veure si ara acabo de decidir, però encara no ho sé. Perquè hi crec en el vot, no és que hi cregui molt, eh? T'ho dic de veritat, el que passa que, bueno, ho hem de fer i ja està. Yo con mi voto lo que quiero conseguir que esté como Dios manda todo, que nos arreglen las cosas, porque de la otra forma, malamente. Que com a ciutadà s'ha de dir el que cadascú pensi, per això n'hi ha democràcia, no? Això és una gran cosa. Com creu que aniran els resultats avui? No ho sé, no tinc ni idea. La cosa està... Aquí estem en una d'aquestes meses electorals. Anem a preguntar-li doncs, com estan vivint aquesta jornada. Bon dia. Pues muy bien, buen día. Estamos con un poquito de frío, pero bien. Fa molt de fred, oi que sí? Sí. Bueno, de totes maneres, arriben quasi, falten pocs minuts per les 12 del migdia. Ha vingut molta gent a votar. Com està transcorrent aquesta jornada electoral? Pues de momento vamos bien. Creo que vamos ganando. Van ganando de totes les meses, oi? Sí, creo que sí. Quanta gent ha vingut a votar? De momento unos 70. ¿Es la primera vegada que li toca en una mesa electoral? Sí, la primera. ¿Y cómo lo lleva? Bien.
Bien, va ser el primer dia, bien. Ens han comentat que és avorrit, que no els hi hagués agradat estar aquí. Vostè què? Bueno, avorrido sí que es, pero bueno, hay que echarle un poco de gracia a la cosa, ¿no? No tenemos más remedio. Nos han dicho que nos va a traer un poquito de jamón de allá. Votar. Hay que votar porque España no va bien, ¿eh? Porque quiero votar este año. A ver, por soy, digamos, extranjera y quisiera ver si se hace, ¿cómo se llama?, una cosa mejor y salimos de esta crisis. Que necesitamos un cambio y ya. Esta situación es insostenible y necesitamos un cambio rápidamente. Perquè necessitem un canvi, però ja, un canvi que ens porti millor, perquè la manera que anem, no, jo crec que no anem bé, està la cosa molt malament. Com creu, senyora, que aniran els resultats en aquesta jornada electoral? Com creu? Sí. No sé, ni idea. Vostè, però, ha decidit també anar a votar, no? Per què creu que és important anar a votar? Perquè crec que és important anar a votar tota la vida, per totes les votacions. Vaig fer molts anys que no hi vaig anar, no vaig poder anar. I ara sí. Cap a la una del migdia, la participació a la ciutat de Rubí ha estat del 21,37%, una xifra similar a la de les eleccions de 2006 a la mateixa hora. Aquest percent equival a 11.000 rubinencs i rubinenques que s'han desplaçat als col·legis electorals per dipositar el seu vot a les urnes. A les eleccions de 2006, a la mateixa hora, la participació era del 21,33% i el 2003 el percentatge era del 22,0% de la població.